Molt bé, pues, moltes gràcies, Núria. Benvinguts i benvingudes a tothom en aquesta, bueno, jo crec que molt interessant xerrada. Bueno, des del GOP estem molt contents de poder coorganitzar juntament amb l'Ateneu de Maó aquesta sessió informativa, perquè ens consta de primera mà que la problemàtica de residus interessa molt a Menorca. Basta recordar que la campanya que la nostra organització, el GOP, va impulsar per anar abandonant la vasella de plàstic d'un sol ús per celebrar les festes i aquest tipus de festes, no? En general, pues, va aconseguir un compromís públic de 44 entitats ciutadanes de tota casta i 23 centres educatius de Menorca. Per tant, crec que va ser una resposta molt, molt positiva. I com també, bueno, vull recordar aquest recent programa que hem llançat d'adopció de trams de litoral, que ha estat algo, bueno, per nosaltres impensable, que en aquests moments ha reunit a més de 1.700 persones apuntades en aquest programa. Per tant, és un fet constatat que a Menorca aquest tema preocupa molt, no? I tot això és gent que està preocupada per la problemàtica derivada dels residus. Per això hem pensat que ningú millor que en Sebastià Sansó per explicar com es vol regular tota aquesta qüestió, perquè va ser una de les persones més directament implicades en la tramitació d'aquesta llei de residus de Balears, una llei de residus que jo m'atreveria a dir que és pionera a nivell estatal, o sigui, va ser molt valent el govern balear a llançar aquesta llei. Ojalà s'hagués pogut implementar antes, però bueno, val més tard que no mai, no? I bueno, en Sebastià Sansó és llicenciat en Ciències Ambientals per la Universitat de Girona i en teoria de la literatura per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat a diferents empreses, ha estat professor de secundària i batxillerat a Palma i des de 2015 és director general de Residus i Educació Ambiental del Govern Balear. Vull expressar públicament aquesta deferència que has tingut, Sebastià, de tenir aquesta xerrada amb nosaltres, perquè me consta que la teva agenda és complicadíssima. Per tant, has fet un esforç important per estar amb nosaltres. T'ho vull agrair de tot cor i sense més preàmbuls, endavant i moltes gràcies. Idò, moltíssimes gràcies a Voltro, moltíssimes gràcies a Nogom Menorca, moltíssimes gràcies a l'Ateneu de Mo per haver organitzat aquesta xerrada. La veritat és que m'hagués agradat més fer-la presencial, però sabeu que hi ha una pandèmia mundial i mos condiciona absolutament les coses, però l'alternativa de videoconferència, evidentment, també té coses positives, com la reducció, per exemple, de gasos d'efecte hivernacle. Per tant, benvingut sigui el bo que mos haurà reduït, no, aquesta pandèmia. Dit això, repassava per preparar la xerrada d'avui i repassava i m'adonava que fa exactament 2 anys, perquè va ser, crec que el 12 de març de 2019, quan precisament venia a presentar la llei i m'he basat en la presentació, diguem, del seu moment i l'he utilitzat una mica perquè s'acabava d'aprovar en el Parlament, que es va aprovar a final de gener de 2019 i com ara explicaré, evidentment, és una feina, encara que a vegades hi ha cares visibles i pot ser una d'elles són jo, però darrere tant la tramitació com l'aprovació és una cosa, diguem, no només d'un acord programàtic del govern, sinó també és per un clamor social, per una sensibilitat que ens va acompanyar a l'hora de fer la tramitació i com bé heu comentat, l'exemple vostre de les campanyes que heu fet al respecte. I també agrair aquí públicament tot el meu equip i veig que hi ha Miquel Colón connectat, que és cap de servei de residus, que també han treballat i treballant colze a colze amb la llei, i també agrair a altres administracions com el Consell de Menorca i els ajuntaments que també molt recolzen mútuament i també fan difusió i també tenen les seves línies
específiques que van en la mateixa línia, com en el mateix pla director de residus no perillosos, que va, diguem, exactament en la mateixa línia, diguem, que la llei. Però sense més preàmbuls, compartiré la presentació que he presentat i aniré ajustant-me en el temps per així poder tenir un espai de preguntes si n'hi ha de part dels participants, que és un bon grapat, i aquí també salut des d'aquí i agraeix, diguem, aquest interès. A veure... Jo no vos veig, però Núria, me confirmes que s'ha compartit bé i que veig la primera pantalla? S'ha compartit la Ha pantalla, compartit ha bé? Va. desaparegut la teva càmera, però no te veiem a tu. No me veig. Bé, sabeu que l'ordinador quan actiu això me desactiva la càmera, però bé, com aquí Vale. ara ja Però m'heu vist, llavors també compareixer. sabeu bé. En tot cas, he titulat, com heu titulat, Valtos, el plàstic i la llei de residus. Evidentment, el plàstic s'endú, diguem, s'endú el protagonisme per l'importància i per l'impacte negatiu que té, però aquesta llei aborda també altres aspectes i ara vos en faré una mica de repàs del context, del que diu la llei i d'altres, diguem, d'altres accions derivades. És evident que el context no és un context només balear, la problemàtica que molt generen els residus a partir d'aquest model d'usar i tirar, que és un model que va molt unit en aquest model, diguem, de consum. I, per tant, ja des d'Europa, les directives marquen que han d'avançar precisament cap a un canvi que sigui circular i que residu deixi de ser un problema per ser un recurs i una oportunitat, no? També és una qüestió de supervivència ambiental, però també de supervivència econòmica, perquè al final Europa no té moltes matèries primeres i és un absurd que les cremem o les aboquem quan realment llavors necessitem extreure-les de tercers països, generant també pobresa i desigualtats. Per tant, el model actual, en el model actual, l'eliminació és la part majoritària, però hem d'anar a canviar i que sigui la prevenció el primer, diguem, el primer àmbit on actuem i tot seguit de la prevenció per la utilització i reciclatge, no? I hem de tendir a que la resta, i concretament l'abocament i l'incineració, siguin residuals. I amb aquesta idea se va fer la llei de residus i amb aquesta idea també, precisament un mes després d'aprovar la llei de residus, Europa va aprovar la directiva de plàstic d'un sol ús, maig del 2019, que precisament va molt en la línia de la llei de residus, que moltes de coses se complementaran. Per tant, hem de marcar un marc global, juntament amb la llei estatal, que tot i que des del sector ecologista, de moment, se diu que no és prou ambiciosa, però pensam que encara hi ha marge en el tràmit parlamentari per millorar i realment tenir aquest conjunt normatiu per avançar, diguem, realment en aquest canvi de model. Nosaltres vàrem fer tota una feina prèvia, evidentment, quan qualsevol normativa ha de tenir una diagnosi clara, i en aquesta diagnosi clara ja vàrem evidenciar el que ja sabem, que és que a Balears el sector turístic té un pes molt gran que condiciona, evidentment, la generació de residus, especialment tenint en compte que tenim una gran estacionalitat i que això ens condiciona, diguem, a qualsevol infraestructura, no? És evident que, per tant, hi ha una relació clara entre turisme i producció de residus i també és evident que amb algunes fraccions, com per exemple d'envasos, quan augmenten els visitants en el cas de l'època estival, els envasos no només augmenten proporcionalment, sinó que a vegades ho fan exponencialment. A la llei de residus vàrem mirar i vàrem tenir en compte una sèrie d'objectius i un d'ells era reduir la quantitat de residus produïts, perquè a Balears som el territori de l'Estat que, per l'efecte turístic, més quilos per habitants de residus produïm a l'any, no? I, evidentment, si veiem aquestes xifres desglosades d'un estudi que vàrem fer de situació de Bonera l'any 2018 i 2019, i veiem que, per exemple,
perquè fa setembre del 2018, és molt crescut del 2019, diguem prepandèmia, i veiem que, per exemple, en el cas on hi ha una estacionalitat més marcada i un pas turístic encara molt més accentuat, com és Eivissa, se dispara el quilo per habitant. I això és que tenim en compte l'índex de pressió humana, o sigui que tenim en compte no només els residents, sinó també els visitants. I veiem en aquest cas que dins totes les illes, Menorca encara és des que té aquesta quantitat més baixa. I veiem a la dreta una sèrie d'objectius ja assolits d'entrada, si anem per illes, però, diguem, segons quines illes encara estem en fora. Un altre exemple és on som en recollida selectiva. A 2019, a les altres illes Balears teníem un 20% de recollida selectiva, només un 3% va ser de matèria orgànica, quan és una de les fraccions claus per poder assolir objectius i gestionar de manera més sostenible els residus, i una gràfica evolutiva que precisament ens feia veure que si continuàvem amb el mateix model no canviarien la situació. I per tant, per canviar la situació hem de canviar de models. I per tant, teníem clar que havíem de fer un canvi en moltes de coses per a 2020, que no hi arribarem, o marcar un objectiu europeu que era arribar al 50% de reciclatge, que no és el mateix que recollida selectiva, perquè allò que recollim selectivament no tot se pot reciclar, sempre hi ha una part de rebuig, no? Perquè la qualitat, diguem, de la recollida. Per tant, per arribar a un 50% de reciclatge, l'any passat hauríem d'haver arribat a un 63% de recollida selectiva. Malauradament, estem en fora i per això tota la llei que vos present i totes les mesures que anirem comentant. Per exemple, a nivell de reciclatge real, quina és la diferència entre reciclatge i recollida selectiva? El que vos deia, que el reciclatge és quan realment hi ha hagut una valorització material i recollida selectiva és quan se recull, diguem, per fraccions, però hi ha un decalaix entre una cosa i l'altra. I per tant, aquí veiem les xifres i veiem encara el que això a la dreta són els objectius europeus, l'on fora que estan, i tenint en compte que no només és una qüestió ambiental, sinó que pot ser fins i tot una qüestió econòmica d'arribada de multes europees, si no ens apropem als objectius. Què hauríem d'haver fet per haver arribat als objectius de 2020? Disminuir un 9% la generació de residus, augmentar un 43% la recollida selectiva, sobretot la fracció orgànica, augmentar la valorització material i incrementar, en el cas dels embargos, un 25% la seva recuperació. En el context balear, quan feien la llei, vàrem veure que podíem proposar coses que no eren tan descabellades, que ja se feien o que ja se fan. Per exemple, els portles varen començar en el 2006 amb la porta a porta recollint orgànica i el 2009 amb una cosa que se diu pagament per generació a través d'una bossa de vermell que recull la fracció resta pagant un euro i tenim resultats de 2015 que actualment són similars d'un 76,5% de recollida selectiva. O Bunyola, que també va fer aquesta evolució, diguem, de xifres, que no arribaven al 9% a fa dos anys al 58%. Fins i tot a municipis turístics com Sant Llorenç, que té 20.000 places turístiques i a partir d'un sistema de pagament per generació en els hotels, va anar disminuint la producció de residus i augmentant la recollida selectiva, lligant-ho sempre a que, diguem, les bones pràctiques tenen una bonificació de part de l'Ajuntament en els hotels, no? I, evidentment, aquí tothom hi guanya. O en el centre de Palma, allà on amb un sistema de contenedors mòbils s'ha aconseguit augmentar en el centre de Palma fins a un 70% de recollida selectiva. Evidentment, bones pràctiques també en trobam a Menorca amb una xarxa actualitzada de deixalleries, amb activitats per hem de fer compost, compost domiciliari, o activitats, diguem, per reduir els tassons, els gots de plàstic d'un sol ús a les festes. Quines mesures entren en aplicació ja dins enguany? Algunes, sobretot les que tenen a veure amb els plàstics d'un sol ús i determinades mesures de prevenció van entrar en vigor dia 20 de març, ja que, tot i que havia de ser dia 1 de gener, se van aplicar 78 dies de suspensió dels terminis administratius derivats de l'estat d'alarma. I després, una sèrie d'altres temes tenen a veure amb l'Ajuntament i l'obligació de les administracions públiques que entraran en vigor dia 10 o 11 de maig. Per tant, com hem de fer per assolir aquests objectius? Evidentment,
l'obligació d'aplicar a nivell municipal, que és qui té la potestat, en el cas de l'Ajuntament Municipal, de fer ordenances en aquest sentit, i tenir un sistema de pagament per generació, que aquelles empreses, aquells particulars que facin les bones pràctiques, si se veuen repercutides damunt la seva factura, evidentment ajudarà i facilitarà aquest canvi. Una recollida obligatòria de la matèria orgànica, dels tèstils i de sòl i vegetal, perquè són fraccions molt grans que ara mateix majoritàriament acaben en el rebuig i, per exemple, en el cas de la matèria orgànica és el més clar. Tenim sòls en el Mediterrani en general i les Illes Balears en concret, sòls que s'estan desertitzant i, en canvi, estan generant matèria orgànica que, com hem dit en el principi, podria ser un recurs i ara és un problema perquè en els abocadors molt generen lixiviats, en les incineradores estàs cremant aigua i, per tant, això, i a part que és el 47 en pes de la fracció resta. Per això és tan important. Que no he de dir del tèstil, que té un petit vídeo molt breu per exemplificar precisament què passa també en els residus tèstils. Perquè és tan important també recollir-los, perquè ara mateix la majoria acaben, diguem, a la fracció resta, només un 2% se va preparar per la utilització a Balears i per això és tan important poder recollir-los separadament i potenciar ja, diguem, aquell model d'entitats com Deixalles o Càritas que ja tenen tota una trajectòria que ens ajudaran. Per això també ha d'anar en conjunt amb canvis d'actitud dels mateixos consumidors, d'intentar en el món d'aquesta moda de roba molt econòmica, que de baixa qualitat i que dura poc i que al final també la fa més difícil que se pugui, fa més difícil que se pugui reutilitzar. Altres mesures, i doncs que evidentment que hi hagi una xarxa de xelleries que cada, que diguem de manera consorciada o individual els municipis tinguin de xelleries, que hi hagi una part, un apartat per la preparació per la reutilització i que hi pugui haver intercanvi de residus que encara serveixen i per tant poden tenir una segona vida. Aplicar, que és l'obligació, que el 1% dels contractes de gestió de residus estiguin dedicats a l'educació, formació i conscienciació ambiental. Intentar fer un canvi i que el contenedor, que ara mateix és el contenedor groc d'envasos lleugers, passi a ser un contenedor de materials, que no només siguin els envasos concretament, sinó que se puguin recollir, sobretot, tot tipus de plàstic, tot tipus de metall i fins i tot de fusta de petit tamany, per una manera d'ajudar molts a assolir objectius. Evidentment, és una part important que és la lluita contra el malbaratament alimentari, que també els plans directors de cada illa recullen i que també és un camp important on s'ha de seguir fent feina. Menorca és un dels llocs on més feina s'hi ha fet i més estudis allà en concret. Després també ens hem ficat en una cosa important que és l'ampliació de les obligacions del sistema de responsabilitat ampliada del productor seguint les directrius europees i augmentant-ne, per exemple, a fraccions que ara mateix no tenim responsabilitat, perquè tot el pes no pot ser només damunt dels consumidors, s'ha de repartir. Si qualcú posa en el mercat algun tipus de producte que té unes conseqüències ambientals, també les ha d'assumir. No només s'ha de pagar aquest cost de part dels contribuents. I, per tant, en el cas dels envasos, per exemple, se diu que no només s'ha de compensar els costos en els ajuntaments estrictament dels contenedors de recollida selectiva i de la seva retirada, sinó també dels envasos que se troben dispersos en el medi o dels envasos que se poden recuperar de la fracció resta, que això també té un cost i això va d'assumir també es qui posa aquest envas en el mercat segons la llei de residus balear. I també s'ha d'apostar per l'augment de la qualitat de la recollida selectiva, perquè si recollim la matèria orgànica però després està ple de plàstics, no podrem fer compost de qualitat i tampoc ens haurà servit tot l'esforç i, per tant, també és un punt important allà on la llei hi recau. Evidentment, la llei té moltíssim d'aspectes. Jo faig una passada una mica per damunt i entenc aquells aspectes potser més centrats en el que és el títol de prevenció de plàstic d'un sol ús i de mesures per potenciar la reutilització. Però, per exemple, com a novetats, deim que si pH, síndex de pressió humana, ha de ser síndex per calcular els objectius, perquè si només se calcula
a través de la població, diguem, resident, hi ha una distorsió, perquè, evidentment, se molt associa els rius que generen els nostres visitants. Se crea un fons específic de gestió allà on pot optimitzar recursos per fer projectes. Se crea o se crearà una oficina de prevenció de residus per poder, diguem, fer seguiment dels objectius de la llei i per poder resoldre dubtes de la ciutadania i de qualsevol qui entengui. Se fa també un esforç de transparència, observació i informatització de dades, perquè una de les pegues en el món dels residus en general, la dificultat per tenir dades fiables i sense dades no pots saber on ets, i si no saps on ets no pots planificar i millorar. Obligació per determinada quantitat de residus produïts de tenir estudis de minimització, a part d'altres coses com una figura nova que no existeix a l'àmbit estatal, que és el sòl degradat. Existeix normativa a nivell de sòls contaminats, però a vegades hi ha sòls que han sofert canvis per contaminació que no són molt greus, però sí que necessiten ser reparats. I, per tant, creem aquesta nova figura, a part d'amplificació, de certificació de les sancions i les eines de règim sancionador adaptades a la realitat balear. Jo vull posar un exemple, que és que, per exemple, mos ficam en una tipologia d'infracció que és el turisme de residus, que això pot ser menor que encara i espero que no arribi mai, no és, però en el cas, per exemple, de Mallorca, on hi ha un poble que té porta a porta amb unes mesures molt estrictes per millorar les dades, i potser qualque veïnat que no vol seguir amb aquella recollida se'n va al poble, al municipi de veïnat, que potser té contenidors oberts, i tira, i moltes vegades malament, els residus a l'altre municipi. Per tant, això genera un prejudici per aquell municipi receptor, no? I això, per exemple, en el cas de, per exemple, Marratxí, ja fa diverses vegades que posa multes per aquest tipus de sanció que sense la llei de residus no tindria base legal per aplicar. Evidentment, la llei posa l'accent a la prevenció i la preparació per a la reutilització perquè simplement fa el que marca les directives. Des de l'any 2008, i jo recordo ja des de ben petit que tenia un heroi de televisió que era el capità Siam, que ja mos deia i mos explicava que allò important era reduir residus, aplicar les tres regles famoses que ara s'han multiplicat, perquè també en defensar la reparació, en la recuperació, etc. Però, curiosament, quan en l'equip preparàvem la llei i miràvem altres normatives, resulta que hi ha moltes obligacions a partir de reciclatge per avall, però poca normativa d'obligar compliment per impulsar la prevenció i per impulsar la reutilització. A partir de 20 de març, que va entrar en vigor i que ja no hi pot haver bosses lleugeres i molt lleugeres de plàstic, només n'hi podrà haver concretament de molt lleugeres de plàstic compostable per a la fruita, diguem, de venta a granel, i les de caixa hauran de ser de plàstic reciclat i bosses gruixades reutilitzables i amb un 50% de plàstic reciclat. Les anelles de per llaunes i botelles, que aquí tenim una de les tantes imatges que poden venir en el cap del seu impacte a l'entorn, hauran de ser de cartó. Se limiten també els tassons plàstic coberts i safates de plàstic d'un sol ús, també en la línia de la directiva de plàstic d'un sol ús de la Unió Europea. Igualment, les canyetes per beure i les bastones passadores, que són un dels residus més trobats, per exemple, a les platges, curiosament. Aquí és una imatge d'una campanya de recollida d'una entitat. Llavors, tones d'impressores i fotocopidores hauran de ser reutilitzables. Els encenedors de menys de 3.000 enceses no se podran comercialitzar perquè duren molt poc i tot d'una s'acaben i molt s'abandonen, i a part els productors hauran d'organitzar, i de fet ja molt han entrat la documentació, sistemes de recollida i de reciclatge d'aquests encenedors. També serà un sistema pioner a les Balears. També productes que contenen microplàstics, ja que sabeu que hi ha molt de cosmètics, dentrífics, que contenen aquest tipus de plàstics diminuts i que el que fan és que acaben a la mà i ens impacta, que després comentarem. I a partir del 2025 també queden regulats les màquines de desfeitar que no siguin recarregables i que tampoc siguin reciclables. Altres mesures, les càpsules de cafè hauran de ser compostables, i si no ho són, ja m'ho han entrat, diguem, la sol·licitud a través de bueno, organitzat a través de l'Associació Espanyola del Cafè, per organitzar un sistema de recollida tant a les deixalleries com al supermercat de recollida, i després també s'hauran de responsabilitat del seu reciclatge. També, tot i que ara queda suspès perquè l'estat d'alarma
les mesures derivades de l'estat d'alarma aconsellen surt de monodors i, per tant, fins dia 9 de maig que dur l'estat d'alarma, si és que no s'allarga, queda en suspensió, però sí que se limita surt de monodosis, utensilis d'usar i tirar que no estan permesos per consumir en el mateix local, diguem, hotels i restaurants, per evitar imatges com aquesta o imatges que ens pot venir al cap de, diguem, produir un quilo de residus per menjar una hamburguesa, per exemple. No? Igualment, els fabricants hauran d'indicar que cap tovallola es pot tirar en el vàter, no és apte, hauran d'informar, i de fet ara fa poc va sortir una campanya de les patronals de les tovalloletes encetada a Balears, ja que també van la línia de lo que diu la directiva de plàstic d'un sol ús. Altres mesures, i va controlant els temps perquè ajusten el que havíem parlat. Les administracions públiques que han de ser exemple, perquè sempre deien que aquesta llei és un canvi de model, és una llei de país, és un canvi de model no només de gestió de residus, que és la part final, sinó també ho vol ser de la part de consum, i com deia, posa deures en el sector privat, però també en el sector públic i en els ciutadans. I per tant, les administracions han de, els embargos que hi hagi, les seves dependències, han de ser embargos reutilitzables, s'han de potenciar les fonts d'aigua públiques per reduir la gran quantitat d'envasos de plàstic d'un sol ús d'aigua, que de fet Balears és el territori de l'Estat que més en produeix. Després, com a servei complementari, com se feia fins no fa tant i com se fa quasi tota Europa, poder tenir un tassó d'aigua no envasada de l'aixeta, si és apte per al consum humà, si ets client d'un d'aquests llocs. I després, per evitar, aquí baix, és una imatge després d'un Sant Joan, que tot són tassons d'un sol ús, bosses de plàstic d'un sol ús, és a dir, moltes de coses evitables i que, a més, farem que no se saturi el milà, que en aquestes èpoques queda saturada, i, per tant, en els grans esdeveniments, en participació de l'administració pública, s'hauran de servir begudes a granel i tassons, i els tassons a l'altre envàs hauran de ser reutilitzables. A part, altres mesures, des de l'endemà de l'entrada en vigor de la llei, és obligatori que se recolli de selectiva en origen, i, a part, altres mesures que, si el 2020 no se compleix l'objectiu, que ja hem dit que no se complirà, han de posar en marxa tot el mecanisme per instaurar un sistema de dipòsit de valor de retorn i un cànon en el rebuig. El cànon ja està aprovat a través de l'anterior llei de pressupost, és un cànon progressiu aplicat en allò que va a abocador i que llavors ha de repercutir a bones pràctiques i a pagar, diguem, la potenciació de la recollida selectiva i mesures de prevenció entre d'altres. També és veritat que faig un parèntesi que serà un projecte de llei de residus estatal, però va un cànon a nivell estatal bastant més elevat que el que havíem proposat des de Balears i de que entrarà el nostre i, per tant, entrarà en vigor aquesta altra que està per veure com se defineix. I després, un sistema de pot d'avaluació i retorn que estava lligat a descompliment d'objectius i quan aquí veiem i ja hem fet mostres de que estem allunyats segons les pròpies dades que tenim i les anàlisi que en feim, començarem amb una prova pilot a Formentera, en dos bés de l'impost de turisme sostenible i que seran 2 anys de prova pilot i en paral·lel anirem desenvolupant la implantació a la resta d'illes. Si se confirma que realment, com sembla, que funciona molt d'altres regions i països, que és un sistema molt més efectiu per recuperar material més de qualitat i per augmentar l'índex de reciclatge. A més de la prevenció, hi ha altres motius per aplicar totes aquestes mesures? N'hi ha molt. Per exemple, la presència de microplàstic en el teixit de peixos comercials, segons els estudis que se fan de l'Institut Espanyol d'Oceanografia en seu a Palma. La principal mort, segons un estudi de la Generalitat Valenciana, del virot petit, que és una espècie endèmica de les illes Balears i de les més amenaçades de les aus marines d'Europa, i de, com deia, la principal mort és la ingestió de plàstic. Després, ReZero, en el suport nostre, va analitzar a 20 personalitats. Aquí, per exemple, aquesta imatge ja mateix trobem que és menorquí i Antoni Gomila, que no veig, però sí que veig perquè hi passa llargues temporades. I de tots aquests personatges voluntaris s'han cercat 27 compostos de plàstic i se n'han detectat una mitjana de 21,3 en el seu metabolisme. Per tant, ja no només és una qüestió de salut ambiental, sinó també de la pròpia salut
de les persones, tot i que encara hi ha molta recerca a fer en aquest sentit. Llavors, també el servei de neteja litoral que hi ha se denota que al llarg dels anys hi ha manca de plàstica d'un 50% de tot allò que se recull. La llei, en el seu moment, va tenir un gran impacte mediàtic a nivell internacional, per exemple, el 2018, que va sortir, diguem, a diferents mitjans, coses que ens va sorprendre gratament, ja que al final simplement pensàvem que fèiem allò que era raonable de fer, no? Però en el seu moment va ser pioner. Han sortit sinergies a altres llocs de l'estat espanyol, com en el Congrés hi ha la tramitació de la llei de residu estatal, a la Comunitat Valenciana, també sinergies a nivell empresarial, Iberostar, Mercadona, Balear i Lidl, per posar alguns exemples. Enquestes de l'acceptació que en el seu moment se van fer de la llei, que eren molt altes, i també una de les claus, i aquí ho passaré molt ràpid perquè hi ha moltes dades, és que des de 2015, de desembre de 2015, estan treballant amb aquesta llei. Primer, amb una fase prèvia d'aportacions i de tallers que també van fer a Menorca. Després, amb tota la part de tramitació, fet un DAFO, reunint-nos amb diferent gent, en tot el procés, diguem, llarg, que suposa aquesta tramitació, participació ciutadana. Però, en tot cas, i aquí també, abans he volgut remarcar, també s'ha estat possible perquè jo crec que hi ha una gran sensibilitat social de les entitats per aquest canvi de model. I un exemple significatiu, com a més com a, per lo visual, és l'organització que se va fer davant el Parlament d'un funeral en el plàstic, no? I aquí enterràvem els plàstics d'un sol ús. També una altra clau és la col·laboració interadministrativa, en aquest cas, amb companys d'altres territoris que també ens ajuden mútuament, i ja que els recursos de l'administració sempre són limitats, tenir companys de viatge sempre ajuda a poder multiplicar les teves possibilitats, a posar en marxa aquest tipus d'iniciatives. Això era quan se va aprovar la llei de Navarra, que va ser la primera d'aquest canvi de model que se va aprovar abans que la nostra. De moment són les dues úniques normes a nivell autonòmic que ja estan, diguem, pensades amb aquest canvi, com deia, de xip. Evidentment, ja vam fer altres accions i ja per anar acabant, campanya d'informació i sensibilització, ho vam fer en l'anterior legislatura, en aquesta, que encara està en actiu i podeu consultar. I després també el que hem fet és diferents guies per ajudar a entendre i interpretar la llei, una en el sector ECA, llavors hem fet una per Ajuntament d'Instal·lacions Públiques, i n'hem fet també una dedicada als comerciants importadors i distribuïdors, i aquí a la dreta només un exemple de que hem procurat que sigui una guia molt visual i molt, diguem, entenedora, didàctica, i que a la vegada, dic-vos que duim un mes o molt intens amb tot l'equip, que hem fet una mica de càlcul i des del mes de novembre hem atès entre correus electrònics, telefonades, reunions presencials, reunions online, més de 2.000 consultes que se diguen aviat de cara a com s'havia d'aplicar o com s'ha de fer. Evidentment, hi ha molt d'altres aspectes que van en paral·lel en aquesta, diguem, en aquesta aposta, com un pla de dispersió, subvencions públiques, pla director de perillosos, de residus sanitaris, estudis diversos, o també diguem, suport a través de l'impost d'autonomia sostenible, d'accions per conscienciar, d'accions per retirar, diguem, a partir de en persones de risc de socials, residus de la costa, molt en salida de la feina que ja se fa des del Consell, al final són de menor, que són feines complementàries, o s'impulsa l'economia social i circular amb una convocatòria de 700.000 euros i una altra de més d'un milió d'euros que està a punt de sortir. I per acabar, i ja entram a la part final, perquè hi podria haver preguntes, només un petit vídeo de finalització d'un dels projectes que van subvencionar l'anterior convocatori, que precisament van salir en aquest canvi de model i de l'impuls
de la reutilització, que també va molt relacionat amb la indústria local i amb el producte de proximitat. I en què va aquest petit vídeo, llavors ja som, estic a la vostra disposició. I, finalment, bé, les dades de contacte en aquesta adreça residus.caip.es se troben les guies interpretatives, els diferents estudis, les novetats al respecte i a l'adreça llei de residus.caip.es és una adreça específica habilitada per dubtes en relació a la llei. Gràcies per la vostra atenció i ara he de compartir això, actiu la càmera i ja hi som una altra vegada. No? Molt bé, Núria. Molt bé, moltes gràcies, Sebastià. Si hi ha preguntes... Això, davant d'una pantalla sempre es, no deixa de ser molt estrany. 40 minuts abans, jo suposo que hi havia tothom. La part presencial sempre més, és més agraïda. Mos tenies a totes ben, ben atentes a la pantalla. Si hi ha preguntes, podeu fer-ho a través del xat. De moment ningú s'anima. Jo, com que no sé manejar xat, me permetré la llicència de fer-la. De fer-la. Quan que ets president, suposo que te deixaran. Jo som de la generació de làpis i llibreta i això d'aquestes coses. Però faré dues preguntes molt ràpides. Sabem que la llei ja ha entrat en vigor, però bueno, vas per qualsevol tipus d'establiment, de botigues i comerços, i segueixes visquent les bosses de plàstic penjades, per tant, de moment, no ha canviat res. Això, primera, com trobes que es té que fer perquè realment posi en marxa? I segona, també hem detectat que segons quins establiments supermercats tenen què es diu això, cueres i forquilles, o sigui, no em surt el nom. Bueno, han fet un, o sigui, d'un plàstic més gruixut de l'habitual i es ven com a reutilitzable quan segueix seguint un plàstic. No? O sigui que la indústria ja comença en la picaresca. Com trobes que això s'hauria d'abordar? Moltes gràcies. Són bones preguntes totes dues. A veure, la primera, la llei ha entrat en vigor, és veure que nosaltres hem fet cursos de formació i hem demanat la col·laboració d'altres administracions en cossos d'inspecció relacionats amb la llei. En aquest cas, agrair també el Consell de Menorca, que també és cos d'inspecció, diguem, d'inspecció turística i també un agent de medi ambient que hi ha i si han participat per, diguem, col·laborar amb aquesta tasca inspectora. Això, punt 1. Es veurem que ens trobem en un punt que l'entrada en vigor de la llei ens ha agafat en plena pandèmia i amb una activitat econòmica a mig gas per optimistes i se mos permet que, clar, que tenien unes previsions de treure un estoc que se'ls s'han vist truncades. Això no lleva que la llei estigui en vigor i, per tant, han d'anar, diguem, solucionant aquests aspectes. Nosaltres hem dit que la primera etapa, quan qualsevol canvi normatiu
serà un aspecte, diguem, informatiu, perquè evidentment el que volem no és recaptar moltíssim en multa, el que volem és que es compleixi la llei, a la llei, però evidentment si això, diguem, perdura, haurem d'entrar, diguem, a la part d'obrir expedients, no? Que esperem que no arribi. Això és una banda. L'altra banda, com jo he comentat en altres fòrums, no hi ha millor col·laborador i no hi ha millor exèrcit d'inspectors que els ciutadans. És a dir, els qui som conscients de que hi ha una normativa en qualsevol aspecte, en qualsevol llei, com si ara estàs dins un bar i qualcú se posa a fumar i tu dius, però és que no pots fumar, que... no? Per tant, que és qui mos pot ajudar, tant, per una banda, per la part més cordial, en ser responsable de l'establiment, escolta, sabies això, no ho sabies i tal, com per la part de fer-nos arribar, no? A la conselleria i poder-ho, diguem, comunicar amb una primera via més informativa d'aquest canvi. És evident que mos plega dues coses. Una, la pandèmia, que ha estroncat, segons mos arriba, diguem, la planificació de l'esvaïment de l'estoc, però, per altra banda, nosaltres també argumentam que ja fa més de 2 anys que està aprovada i que, per tant, no hi ha plaçament possible formal, no? I, a més, ja el vàrem donar amb aquests 78 dies d'entrada en vigor. Després, en relació a la segona part de la pregunta, certament, la llei se fica en plàstic d'un sol ús i que d'un sol ús vol dir que tenen unes característiques molt determinades i que tenen una vida útil molt curta. Es veu que n'hi ha que han optat per aquesta via de productes reutilitzables, que llavors el que haurien d'analitzar és si ho són de veres, perquè hi ha unes definicions de que és reutilitzable, de les vegades que s'ha de poder rentar, etcètera, etcètera. Es veu que si són reutilitzables realment, no només de màrqueting, podrien entrar perquè la idea és que precisament tenen cap a aquest tipus de productes. Ara, si és una enganyifa per només de nom, però no canvia ni la modalitat ni el concepte, evidentment hi haurem d'entrar i això ara tenim aquesta tasca d'anar mirant punt per punt a veure com s'està adaptant i com està entrant en vigor. I en aquest cas concret, ja no només per la llei balear, que ja està en vigor, és perquè dies 3 de juliol entra en vigor la directiva SUP i amb aquest aspecte també s'hi fica. I, per tant, tindrem no només la força que ja la tenim d'una llei, sinó també, diguem, la directiva europea que apunta cap a aquest mateix camí. Molt bé, hi ha una pregunta, bueno, són dues. Des de l'Aliança Menorca Sense Plàstic ens han fet la consulta sobre safates d'alumini. Estan permeses? I després comenten el tema de les monodosis que ens han traslladat els dubtes que hi ha amb la llei de residus i la situació Covid. Són dues coses. Les safates d'alumini, és que clar, la llei l'he intentat explicar, però és veritat que té una certa complexitat perquè depèn de l'àmbit, té unes aplicacions o unes limitacions o unes altres. Si és una safata d'alumini, no entra dins les limitacions. Sí que entraria en el cas de menjar en un mateix establiment, que un mateix establiment no te pot servir, diguem, utensilis, ni safata, ni plats d'un sol ús, siguin del material que siguin d'alumini, de paper, etc. Per tant, a dins el mateix local no estarien permès. Altra cosa és, si és, per exemple, per menjar per endur, que entra dins l'àmbit de la directiva d'envasos, que per tant supera un poc el nostre camp d'abast, i si és dins la directiva d'envasos i per tant ha de dur punt verd i per tant ha de ser això realment una cosa envasada, sí que estaria permesa. Per tant, la permissió o no depèn de l'aplicació que se'n fa i a on s'aplica. Espero que m'ha explicat, padre, en la redundància. I en solució a les monodosis, ho he explicat molt ràpid. Les monodosis queden restringides. Ara bé, a nivell jurídic, vàrem fer una consulta perquè hi havia una contradicció entre la nostra llei i les mesures dictades per prevenir el Covid que deriven de l'estat d'alarma. I l'estat d'alarma és una normativa que passa, com que és normativa per prevenir la salut pública, passa per damunt qualsevol normativa sectorial. I en cas de contradicció, preval tot el que té a veure amb l'estat d'alarma fins que dura l'estat d'alarma. Evidentment, quan decau l'estat d'alarma, si alguna cosa
entrar en contradicció que en la llei de residus és concreta, específica i únicament el tema de les monodosis, i cal esperar, diguem, aquest període per una qüestió que legal de jerarquia normativa. Molt bé. En Miquel comenta, això vol dir que hamburgueseries i d'altres establiments de menjar ràpid ja no podran servir amb vaixella d'un sol ús? I segons quina Correcte. alternativa Si és s'està per menjar, plantejant? si és per menjar en el mateix local. I comenta a veure si se sap quina alternativa s'està plantejant per a aquest sector. Bueno, en el final, el sector, diguem, com s'ha fet o com se fa tota la vida quan tu menges a la majoria de locals allà mateix, abans del Covid i en aquelles situacions que era, en qualsevol tipus de material, ceràmica, vidre, fins i tot plàstic, vaixella reutilitzable, que en què va la renta i la poden utilitzar, no en què va generar un residu que moltes vegades fins i tot ni se selecciona selectivament. L'alternativa és la de tota la vida, és a dir, coberts, safates, fins i tot de plàstic, vull dir, però que no siguin d'un sol ús, que no se tirin, que se rentin i se tornin com, diguem, com s'hàbit habitual, perquè també una de les coses que m'ho adonat quan feien la llei i sol ser aplicació, que al final moltes de coses que els hem inclòs com a obligació era simplement tornar una mica endarrere en els hàbits que fins fa 2 dies teníem. Que com que eren hàbits, no calia la millor normativa, no, fer normativa al respecte, però quan són hàbits que s'han perdut per un, diguem, per un model precisament de consum. I al final és un tema important, que és que això tampoc no canviarem el món ara, però crec que ajudarem. I crec que és una passa important i crec que també som mirall per a altres territoris i crec que en el final també s'èxita la consciència que tenim social, s'èxita la repercussió, que fins i tot hi ha coses que potser la llei no s'hi fica, però molta gent, quan qui ja va en l'eliminació de plàstics, hi fa feina i hi treballa i les passes que se fan jo crec que són grans. Per tant, no sé si ja m'he sortit del guió la pregunta, però per tornar al principi, alternatives, per dir-ho així, són les de sempre, és a dir, per consumir en el mateix local no cal produir residus. Molt bé, hi ha una persona que demana poder entrar amb àudio. Sí. Com que no veig el teu nom, no sé qui ets, però sí, connectes àudio. Hola, hola. Me sentiu? Sí. Vale. Sóc la Sentim, Marta molt Pérez. bé. Vale, és que estic amb el telèfon i no solec utilitzar el Zoom amb el telèfon, vaig un poc perduda, però sóc la Marta Pérez, sóc la coordinadora de l'Aliança de Menorca Sense Plàstic i he fet aquestes dues consultes perquè nosaltres ara, doncs, com a Aliança aquí a Menorca, hem estat intentant donar a conèixer la llei i, clar, quan els comerços, els restaurants, els hotels que comencen a fer consultes, clar, són molt específiques, no? I això ho puc, i aquest material, i clar, al final, moltes vegades tampoc una no sap què respondre, perquè tampoc has fet la llei, no saps el tema dels bioplàstics, no? Però llavors puc comprar, i bueno, realment, jo crec que necessitaríem una miqueta més d'informació, perquè la gent està un poc perduda. Jo m'ha donat la sensació que els comerciants, els restauradors, sobretot el tema del takeaway, ara el tema de que ha estat una forma, diguéssim, de poder continuar amb el comerç, doncs han comprat estocs i ara es veuen que tenen estocs que no serveixen. I bueno, la sensació que tenim almenys aquí a Menorca és que, i des de l'aliança que ens van transmetent, és que, bueno, que estan una miqueta perduts, no? I bueno, simplement volia traslladar això, no? Que, bueno, que segurament us anirem fent consultes perquè ens arriben bastantes consultes a l'Aliança. Marta, te volia comentar un parell de coses en relació al que dius. Entenc que hi hagi aquests dubtes perquè els canvis són grossos i te volia traslladar la següent. Primera, no sé si els has vistes, però que te miris les guies, que han fet unes guies Sí, no, específiques. les hem mirat, però ja t'ho pensen. I aquella safata d'alumini, no sé, i aquell cobert que tinc, però que és d'almidón de maíz, de no sé què, dius, uf, ara no ho sé, no? Això és un punt. El segon punt és que estem a punt de treure també, en l'experiència de mils de consultes, unes facts, unes preguntes freqüents que fins i tot jo crec que podran ajudar a resoldre aquest dubte, Marta, que ara mateix dius, que el millor
costen de situar, perquè hem de tenir en compte que la normativa de residus no és perquè hi hagi una llei balear, és que és complexa, perquè hi ha directives d'envasos que defineixen que és un envàs, que no és un envàs. Hi ha la directiva de plàstic sub, que està a punt d'entrar en vigor. Hi ha la llei de residus. Vull dir, i nosaltres, clar, evidentment, en el final, perquè en la direcció general tenim, hi ha molt bon tècnic i que fa estona que hi anem darrere, tot i que encara hi ha setmanes que ens van preguntes que ningú ens havia fet mai o ens hem d'estudiar, però bé, les ens estudiem i donem una resposta, potser les que són més noves, no al moment, però la majoria, ja com que ens han fet d'altres vegades, les podem respondre. Per tant, això és una cosa. Una altra cosa és que tenim oberta aquesta línia de llei de residus roba-caip.es que intentant contestar amb la màxima de celeritat a ser dubtes que arriben, n'hi ha de molt específics, vull dir que en aquest sentit no és cas pega. I fins i tot a vegades, i també dir que ens hem reunit a vegades també en el cas de Menorca, que ens van reunir l'altre dia en la PIMEM, ho dic bé, i ens hem reunit també, diguem, amb qui ens ho ha demanat i encantats de seguir amb aquesta línia. I a vegades fins i tot ens envia el millor, més que preguntes concretes, que també se poden fer el millor un llistat o fins i tot a vegades alguna entitat, per exemple, d'acord, suposo que ho puc nomenar, el clàster de química, que agrupa sobretot empreses de Balears relacionades amb temes de neteja i això, que va preparar tot un llistat de recomanacions en el seu sector, les mos va passar perquè revisassin preguntes-respostes si era correcte abans de passar-ho als seus associats, no? Per tant, com dic, entenc potser a vegades aquesta dificultat per la complexitat normativa, no només de la nostra llei, sinó de residus en general, i oferts oberts a poder ajudar i agrair aquesta tasca que feis, evidentment, de difusió de la llei. No m'ho puc cansar de dir, no. En el final, la llei se complirà si entre tots la feim complir, com també jo tenia molt clar que la llei tindria sentit si hi havia un cert consens i hi havia, diguem, aliances per dur-la endavant. Per tant, ja dic, a la mateixa adreça que dic, lleideresidus@caip.es, que mos poden fer arribar aquestes consultes i estau atents a residus.caip.es, que anem penjant les novetats i tenim pendents, que ja ho tenim, diguem, un document final. Ara, en un dia vull pensar que penjarem aquestes preguntes freqüents que també poden ajudar a solventar aquest dubte. Moltes Molt bé. Gràcies. En aquesta línia, en Esteve Barceló comenta a veure si, a part de les FACs, si pot ser que tingueu prevista una guia per la ciutadania. M'agrada que me faci aquesta pregunta. No estava pactada, però... efectivament, Esteve, la tenim i ja la tenim cuita, que diríem, i mos falta el darrer detall. És una guia que l'hem enfocada, sobretot, en els drets derivats del ciutadà, diguem, a partir de residus, i a consells pràctics per tenir unes millors pràctiques en el nostre dia a dia d'enfocar-se en la prevenció de residus. És una guia que, a diferència de les altres, que volen ser molt més pràctiques i didàctiques, és una guia que, tot i relacionades amb la llei, pretenen ser més de consell, d'alternatives, de tocant totes les tecles i, a més, també serà interactiva i l'associarà amb una web que també estan treballant de l'Oficina de Prevenció de Residus, on també s'hi podrà trobar. Per tant, també intentarem, en breu, també treure-la a la llum. Val. Ara hi ha dues preguntes. Una, primer, Miquel comentava si pots recordar quin calendari hi ha previst per implementació del sistema de retorn, a veure, dipòsit d'evolució i retorn. I després, en Miquel Colom, del Servei de Residus, diu a veure si pot intervenir un moment, que farà dos comentaris. Ah, evidentment, Miquel, que tu de coses les detallaràs millor que jo. I de context primer, llavors que entri en Miquel, si vols per això. Sistema de pòlit de valoració i retorn, el que diu la llei, perquè això va ser un dels punts més complicats de poder arribar a un consens. Per què? Perquè en el final, diguem, el Parlament és divers, hi havia una majoria d'esquerres, però de diferents partits, i per tant, per aprovar les coses, has d'arribar a acords, no? Per molt que les tramitem
o que les impulsem des d'una conselleria concreta, no? En aquest sentit, el sistema de pagament de valor i retorn té una gran acceptació social, perquè fins i tot molt recordo, jo mateix haver fet, i me considero jove, que del sistema de tornar la canasta de pinya i te, buida i te donaven aquesta dinsa plena, no? I pagaves, diguem, només pagaves contingut i deixaves el dipòsit de les botelles. Per tant, això encara està present. Està present per quan viatjant a Alemanya, Dinamarca, molt entusiasme, diguem, ah, mira, tens la botella, la torni, i, no? I com un sistema més efectiu, però té una gran oposició dels supermercats, perquè són els qui, si seguim el model majoritari, han de tenir aquest sistema, i una gran oposició dels productors de begudes, especialment, que són, a la majoria de països està implantat amb envasos de begudes, no amb envasos de menjar, que també se podria implantar, perquè el seu cost, com a productors, perquè això està dins el marge de la responsabilitat ampliada dels productors, seria molt més gran. És a dir, tenir un contenedor groc en el carrer i pagar només el que costa retirar aquell contenedor groc no té res a veure en tenir tot un sistema de màquines automatitzades, que cada màquina pot venir 20 o 30 mil euros, i recollir no un 25%, sinó un 90%. És a dir, com més reculls, més costos té. Com més complexa i més eficient i més tecnològic el sistema, més costos té. Per tant, tenim la combinació perfecta. Els productors que no ho volen perquè els sortiria molt més car comercialitzar el seu producte i el supermercat que diuen jo no vull restar espai per una cosa que no és el meu àmbit. Jo venc producte, no gestiono residus i, per tant, jo no vull ocupar 5, 10, 20 metres quadrats a tenir aquest tipus de maquinari, no? I, per tant, però, per altra banda, trobam que, com hem vist en les xifres, si no anem bé en recollida selectiva i en reciclatge, hem de canviar qualque cosa, no? Perquè si seguim igual, no canviarem. Quin va ser l'acord? Per anar a la pregunta, he fet tot aquest preàmbul perquè s'entengués. Vale, doncs, no anem a una cosa objectiva. A la llei arribava un acord de totes les parts, que curiosament se va acceptar de totes les parts, cosa que varen suar tinta a Xina, com diuen, però content el manco d'arribar a una solució, que és, val, anem a mirar l'objectiu. Si no complim l'objectiu, farem el següent. Farem una prova pilot a una illa i si aquesta prova pilot, pràctica, perquè d'estudi n'hi ha de tot color i tèfic doctoral. I una diu que és el sistema ideal i l'altra diu que és un desastre. Per tant, anem a mirar, en el cas d'una illa, una prova pilot i si funciona, els temps que veiem com funciona, farem un estudi d'implantació a la resta d'illes i ho farem obligatori. I ara estem en aquesta tessitura. 2 anys de prova pilot de Formentera, que a la millor final d'enguany, principi de l'any que ve, començarà, perquè ara estan llançant els estudis previs i tot això, i després, per camí, anirem treballant, com diu també la llei, en els consells insulars i en tots els implicats, per ja mirar a veure si s'implanta a la resta de territori, si és que els resultats m'ordonen positius. A la pràctica, no en teories que és el que hem tingut fins ara. I això és un poc el calendari. Formentera serà la primera illa del Mediterrani que tindrà aquest sistema i Balears també serà el primer territori de l'estat que estarem com a mínim encaminats. Som els que anem més avançats i ja sé que molt diran que haurien d'anar més i jo també ho comparteix, però vull dir, anem el més ràpid que m'ho ha deixat les circumstàncies, diguem, de tenir present totes les sensibilitats i totes les, diguem, les postures. I ara en Miquel, que segur que vol començar qualque tema que m'he deixat el millor. Sí, hola, bones tardes a totes i tots. Era un poc per complementar aspectes que potser en Sebastià ja havia esmentat i també en dues qüestions potser una mica més concretes de consultes que s'han fet. No? A veure, jo així en pla general, diguem, de caire més general, jo crec firmament que antes o després, però ho veurem, les mesures de la llei s'aniran implementant. No? Entre altres, perquè crec que un dels èxits també de la nostra llei és que contempla coses molt concretes. Normalment, altres lleis, almenys, i bueno, vull dir, potser aquest és el concepte més d'una llei, no? Que són principis. Una llei pues, contempla determinats principis esperant que després un reglament concreti les mesures concretes, no? Mai més ben dit.
La nostra llei no va voler esperar un possible reglament posterior i quan hi vàrem estar fent feina vàrem intentar incloure ja tota una sèrie de mesures aplicables directament i molt concretes. Se'ns ha demanat, des que se va promulgar la llei, per part de tots els agents que d'una o altra manera estan implicats, i després de la llei farà un reglament. Però per això haurem d'esperar que el govern faci un reglament de la llei. No fa falta. La llei ja contempla les mesures concretes necessàries com a per fer aquest canvi que inventava en Sebastià, molt bé, no? Cap a un model més sostenible, eliminació de plàstic d'un sol ús, d'envasos, etc. Precisament aquesta és una qüestió, a més, que se va plantejar per part d'una associació nacional davant el Defensor del Poble, i el Defensor del Poble va concloure amb un informe que efectivament la llei a lo millor té més de reglament que pròpiament de llei, però això no està prohibit, vull dir que no incompleix cap classe de normativa, no? I en contrapartida, jo crec que representa un avantatge perquè són coses ja directament aplicables des del dia 20 de març o des del moment en què la llei estableix que aquest article s'aplicarà a partir de tal dia. Això també un poc en relació a una qüestió que havia plantejat en Carles, crec que era, no? De que diu, jo vaig a moltes botigues i encara no veig canvis, no? Bé, jo crec que tots hem de tenir una mica de paciència, però hem d'afegir aquí que, com deia en Sebastià, els darrers mesos en el Servei de Residus han estat, i la Direcció General, no? Han estat una mica de vèrtic perquè hem tingut a ritme de 3 videoconferències diàries en multinacionals, en sectors a nivell nacional, perquè, bé, ens hem d'adaptar. Val, doncs, com ho podem fer? Què hem de canviar? Quines qüestions hem de posar en marxa, no? I des del Servei i des de la Direcció General s'ha intentat donar resposta a tots els seus plantejaments i fruit d'això ha estat que moltes d'aquestes empreses estan presentant a hores d'ara documentació en el Servei d'aspectes que la llei contempla com per establir sistemes de devolució, el tema de les càpsules de cafè, per exemple, en tema dels encenedors. Ja s'han fet algunes proves pilot per fer punts de recollida d'aquests encenedors o de càpsules de cafè i amb altres aspectes, no? Llavors, això és la part pràctica d'aplicació de la llei, com deia abans. Que per tot fa falta una mica de paciència i que, evidentment, el món es va fer en un dia i no podem esperar que dia 21 de març ja sigui tot diferent, però puc assegurar, no?, que estem en la direcció correcta i en poc temps podrem començar a veure canvis molt importants en aquest sentit. Per altre costat, crec que era na Marta que comentava el tema que hi ha encara molts dubtes i que hi ha moltes preguntes, efectivament. Com deia en Sebastià, en el Servei contestàvem una mitja de 80-100 correus diaris, on se mos fan preguntes de tota classe i condició, unes més generals i altres més concretes o de més detall, com el tema que dèiem de i bioplàstics, i si són de maïs o són de tal. Bé, intentem anar contestant tot això, en SESFAC, directament, un a un, i simplement volia afegir que precisament per dilluns que ve tenim una videoconferència prevista a la Federació Hotelera de Menorca, val?, per anar contestant totes aquelles qüestions més puntuals, perquè, vull dir que ja se mos han adreçat en qüestió de caire més general, però moltes vegades la resposta a unes preguntes ocasionen més preguntes, diguem, no? I, per tant, dilluns que ve, sense anar més lluny, hi ha prevista aquesta videoconferència o aquesta xerrada en la Federació Hotelera de Menorca. Això eren un poquet les coses que volia afegir. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Miquel. Gràcies, Miquel, pues compliment. No hi ha més preguntes i com que també... Jo només afegir una cosa, Núria, també molt breu, que nosaltres com a aliança, que a més també volem fer ara una certificació per a empreses,
i ja comencem a tenir contacte, està clar que som, i també sabem que l'Associació, per exemple, de Cafeteries, doncs, també ha tingut, i Restauració de Manol, que també ha tingut reunions amb vosaltres, però clar, després d'això t'ho vas a veure, no?, aquell comerç, perquè t'ha dit, o perquè estàs fent un pot d'informació, i clar, comencen a sorgir aquells dubtes que, bueno, igual segurament amb aquest document que comenteu dels FACS, doncs ja són coses que altres comerços d'altres puestos doncs, han tingut, que jo crec que estaria molt bé compartir-lo i així també podem ajudar a respondre les preguntes a... que sempre nosaltres des de l'Aliança, vull dir que estarà molt bé tenir aquest document doncs, per anar aquelles coses més... I si no, doncs us farem arribar igualment les consultes al mail, no? Però clar, és que al final el comerciant, el petit comerciant de poble que aquí, clar, a vegades dius que això ara que faig i no sé què, dius, bueno, res, simplement que, bueno, que intentarem ajudar-vos a que s'entengui tot i a resoldre els dubtes a nivell local aquí a Menorca. Beníssim, Marta. En breu penjarem els FACS. Si vas consultant el nostre web, i també ho anunciarem per xarxa i així, ho tindrem penjat. I una vegada tinguem els FACS, si encara hi ha qualque cosa concreta que no queda resolta, contacta amb nosaltres i evidentment, te contestarem, perquè al final, ja dic, agraït de tothom que en el seu àmbit ens ajuda, diguem, a la informació i a la divulgació de l'entrada en vigor de la llei. Molt bé. Idò, com que no hi ha més preguntes, passaré la paraula a Maite Orfila, que és presidenta de l'Ateneu, perquè pugui fer la cloenda. Moltes gràcies i perdoneu que en aquest moment no podia estar, que aquesta setmana ja s'Ateneu masses coses i la ubicuïtat encara no la tenim, però tot el que he pogut escoltar, carai, que interessant i realment tenim que anar cap aquí. I aquestes xerrades ajuden molt a que, d'alguna manera, pues, tots anirem cap endavant i cap a una altra manera de veure el món. I, evidentment, que tots aquests problemes de plàstic realment és important tenir en compte. I si ens expliquen les coses, s'entenen millor i explicant les coses la gent pues, hi puguem demanar, com ara hem pogut demanar i com es podrà demanar dilluns, crec que és una cosa molt bona. De totes maneres, també jo voldria dir que aquesta xerrada no només queda aquí, amb aquests nous sistemes que tenim ara, aquesta xerrada, si un no es vol tornar a sentir, com saben, pues, també el canal YouTube de GOP i canal YouTube d'Ateneu estaran penjades i segur que molts de nosaltres tornarem per tornar a escoltar i tornar a sentir i tant l'explicació de la directora general com les preguntes que hi ha hagut. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Bueno, Maite, estic content que hagis entrat perquè estigui un poc preocupat abans si ha passat alguna cosa que, bueno, que en el principi no hi eres. Llavors, simplement molt ràpid, Sebastià, vull afegir que, bueno, que com molt has dit, és una llei molt complexa i molt grossa i molt difícil d'explicar o exposar en tan poc temps, però jo diria, m'atreviria a dir que ha estat una presentació bastant encara que general, però molt explícita, o sigui, molt, i sobretot engrescadora, o sigui que ha despertat l'interès. No? Llavors, també la gent sap que hi ha canals allà on es poden informar si tenen més preguntes concretes i tota la col·laboració que tindràs per part nostra i, bueno, i altres entitats perquè això tiri endavant i es complesqui. Simplement tornar a reiterar la teva amabilitat. Sabem que tens els temps molt, molt complicat sempre, per tant, agraït de tot cor aquesta deferència que has tingut i, bueno, i moltes gràcies i a tots els presents, pues, igualment, agrair la vostra assistència. Igualment, me queda agrair-vos a vosaltres la convidada en el GOP Menorca, a l'Ateneu de Mahó i a tots els que heu assistit i vos heu interessat. O sigui, que res. I per acabar, ja dic, una idea que ja anem repetint, en el final, la llei o les mesures de prevenció i de canviar el model és una cosa de tots i crec que s'ha demostrat que és un clam, diguem, social aquest canvi de model i, per tant, això és una,
és una garantia que caminem bé i que anem cap aquí. Gràcies a tothom i bona nit. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Adéu a tothom. Bona nit.